Dicen que todas las historias tienen un principio, excepto la mía. Mi historia tiene dos. Esa soy yo, la princesa Helena de Avalor, cuando cumplía 15 años. Ese día, mis padres me regalaron algo especial. Un amuleto mágico que, según me dijeron, siempre me protegería del mal. Pensé que nunca lo necesitaría. Pero un fatídico día, una hechicera malvada y codiciosa llamada Shuriki irrumpió en Avalor. Atacó a mis padres y luego fue a por el resto de nosotros. Nuestro mago real Alakazar sabía un truco que protegería a mi hermana pequeña y a mis abuelos metiéndolos en un cuadro encantado. Pero necesitaba tiempo para realizarlo, por eso decidí enfrentarme a Shuriki yo misma. Shuriki intentó acabar conmigo, pero el amuleto me salvó la vida, protegiéndome en su interior. Però com has arribat aquí? Vinc d'un regne molt llunyà. Quin regne és aquest? És tot molt estrany. Això no és cap regne. Això és Sant Boi, un poble de... Un poble! Un poble! Al meu regne també n'hi ha pobles. Que guai! Però... com has arribat aquí? Estava cantant i de sobte vaig aparèixer aquí, amb tu al costat. Bé, no sé el que ha passat, però t'ajudaré. Me trobaràs un príncep blau? Sí, l'intentaré. Però primer hauries de trobar un treball. I hauries d'intentar relacionar-te amb el món i amb la gent. Però sobretot, t'hauries de vestir normal. I el meu príncep blau? Pues el buscarem per Badoo o per Tinder. Tinder? Què és això? Tinder, aplicació de contactes per lligar amb gent propera a tu. Sí, Tinder. Endavant! Així que estàs buscant feina? En quin sector has treballat anteriorment? De líder? En el Lidl. No, de líder. Directora. Què estudis? Sí, de modal. Moda i confecció. No, de modal. Habilitats? Sí, aquest és fàcil. Sé cantar. Let it go, let it go. A veure, Nico, aquesta no és la voz. Que jo el meu treball no és cap broma, ¿vale? I me'l prenc molt en sèrio. Així que o marxes o fots al camp. Següent.
¿Pero qué haces, Caranchoa? ¿Te meto o qué? A ver, con la pava esta. Yo quería fumar. Pues se lo pedimos al Johnny. ¿Pero qué dices, tía? Que el Johnny ya no fuma. Sí que fuma. ¿Que no? Que te digo yo que sí. ¿Que no fuma? Que madre mía, que te digo yo que sí. ¿Que no? Que sí. Bueno, pues le damos al chicle. Pues vale. Dame la pasta o te rajo. Aquí no tinc res, però al meu regne tinc un munt de coses que segur que t'encantaran. ¿Pero qué te has fumado? Fumar? Què és això? Hola, que bonica. ¿Qué te vas a cortar? Amb això, una llegenda que em és molt estranya. Oye, pero ¿tienes 5 euros para otro cuchillo? Poso a veure Juego de Tronos, ¿vale? I començo a veure Juego de Tronos així tan tranquil·la, amb els cascos, superbé, i de cop ve un tio, ¿vale? Un tio se'm posa al costat i em comença: hola, què estàs mirant? Què estàs mirant? Així, super semau, saps? I dic: home, què fas, tio? Vull dir, aparta't. I el tio: que sí, que vull veure. I el tio que em seguia, i jo aparta, i després a sobre que el tio m'agafa i que em comença a mirar dins, que em canvia entre una sèrie, em comença a mirar dins, i què fas? I rem en i dic: bueno, i el tio que baixa la mateixa parada que jo, em comença a seguir, Més-te'n. Però, no, Més-te'n. És molt guapa. Gràcies. Vols venir a casa meva? Ni parlant-ne. Però per què? Si t'ha fet un dibuix per tu? No m'agrada. Ni tu tampoc. Però per què no? Tu ets l'atragador, no? No. Sí? Que no. Que sí? Oye, ¿y tienes alguna amiga? Al meu regne sí. ¿Y un pití? Què? 5 euros. No. Ara m'he quedat sense sap blau. ¿O no? Al cazar, encontró el amuleto e invocó a su espíritu animal, Zuzo, el cual le inspiró a emprender la gesta de liberarme. Le llevó más tiempo del que yo esperaba. 41 años. Pero un mágico día fui liberada del amuleto. Llegaba por fin el día en el que podía recuperar mi reino. Rescaté a mis abuelos y a mi hermana Isabel del cuadro encantado y con la ayuda de la valerosa gente de Avalor, derroté a la perversa hechicera. Avalor volvía a ser libre una vez más y, como heredera al trono, yo sería su nueva regente. Por tanto, mi aventura no había terminado. Solo era el comienzo. ¿Otra vez?